Benvolguts encurosits a tota persona encurosida. El complement de l'adverbi és un subcomplement del complement circumstancial de manera, que no de mode, Modo en castellà, manera en valencià. El complement circumstancial de manera i el complement de l'adverbi tenen en comú que pronominalitzen en i, independentment de la preposició que introduïsca el complement. El complement circumstancial de manera és un complement més gran que el complement de l'adverbi, perquè el complement de l'adverbi n'és un subcomplement. Exemple, el complement circumstancial de manera pot estar constituït per un adverbi en si o un adverbi acompanyat d'un sintagma Preposicional, perquè va introduït per una preposició. Per exemple, lluny de casa. Lluny, adverbi. De casa, sintagma que complementa l'adverbi lluny. Per tant, tenim un complement de l'adverbi o un complement adverbial de casa que complementa l'adverbi lluny. Lluny de casa, tot plegat, tot junt, constitueix el complement circumstancial de manera. Per tant, el complement de l'adverbi és un subcomplement del complement circumstancial de manera. I tots dos pronominalitzen en i. La substitució pronominal d'una cosa o de l'altra depèn de la voluntat de qui parla o de qui escriu, sigui el complement circumstancial de manera o el complement de l'adverbi. Marxe lluny de casa i marxe lluny. I igual a de casa, que complementa l'adverbi lluny, que tot plegat és un complement circumstancial de manera. Lluny de casa. Del verb marxar. Exemple 2. Si afegim a les següents locucions prepositives espacials un Sintagma preposicional. començat per D en els exemples vists, queda, a tall d'exemple, Al damunt de alguna cosa. Al damunt d'alguna cosa. Fa referència al lloc. Al lloc. Posa les claus al damunt de la taula. la versió pronominalitzada queda Posa-hi les claus al damunt. I igual a de la taula. Badall, bostez en castellà, és quan et quedes sense pensar en res. Per exemple, tu mentre estàs badallant no penses en res. Per tant, si badall, que és un substantiu, el convertim en un verb, prefixant-lo amb un prefix i sufixant-lo amb un infinitiu, queda embadalir. Tercera conjugació. El participi del verb embadalir és embadalit. I d'ací l'adjectiu embadalit. Una persona embadalida. Badall, embadalida. Embadalida. En castellà, embelesado. Una persona que està embelesada és que distreta, que en valencià també es pot dir enfavada. Una persona enfavada. De fava, que és tonto, en castellà, enfavada, atontada. Per cert, almenys per les contrades de València Meridional, és molt coneguda la següent dita. Xe, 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 xe. M'he quedat com que el tio Fava. Igual estic que estava. Igual que el tio Fava, igual que el tio tonto, atontado, afavat. No bades, que vol dir, en castellà, Múrcia, almenys, no t'embeleses, no te quedes mirando las musarañas. Que en oriental és no badis, que recorda quo vadis, no té res a veure, però el vadis, la i del subjuntiu, que és com exòtica per a nosaltres, per al sud, igual que per al nord, deu ser exòtic la e de la primera conjugació, jo parle, en comptes de jo parlo, jo parlo, o jo parl de les Illes Balears. Bé, tots els raonaments que acabo de dir els veurem en la morfologia verbal. D'ací hi ha uns quants vídeos. Verbs, morfologia verbal, conjugacions, modes, que és indicatiu, que és subjuntiu, que és imperatiu positiu, ordres, que és imperatiu negatiu, prohibicions. L'has ben besada, l'has ben cagada, que
que vol dir has metido mucho la pata.